El PSC torna a guanyar unes eleccions al Parlament a Terrassa després de 15 anys. En segona posició, a la ciutat queda Esquerra Republicana, seguida de Junts per Catalunya. La sorpresa de la jornada ha estat Vox, que s'ha col·locat com a quarta força política. Els indicadors epidemiològics segueixen millorant en el conjunt de Catalunya i també a Terrassa. Des de dilluns passat, a la ciutat s'han detectat 300 nous positius, una xifra que no s'assolia des de fa un parell de mesos, just abans de la tercera onada. En aquest apartat, el nombre de positius detectats cada 7 dies va decreixent des de finals de gener. La situació als hospitals és gairebé calcada a la de divendres. Entre Mútua i l'Hospital de Terrassa segueixen atenent 143 malalts de Covid. Sant Cristòfol i Terrassa Futbol Club empaten a 0 gols en el derbi de la segona volta disputat al Municipal de Can Anglada. Tercer empat consecutiu dels d'Oliver Vallabriga a casa, on encara no han perdut. Són quarts amb 24 punts. L'equip vermell, els de Juanjo García, en canvi, són provisionalment líders amb 27 punts. Bona nit. El PSC, el Partit dels Socialistes de Catalunya, és la força política més votada a Terrassa en les eleccions d'aquest diumenge. Esquerra Republicana i Junts per Catalunya són segona i tercera força a la ciutat, respectivament. En quarta posició ha irromput Vox. Segueixen els Comuns, Ciutadans i la CUP, mentre que el Partit Popular ha quedat en darrera posició. El Partit dels Socialistes de Catalunya ha tornat a guanyar unes eleccions al Parlament a Terrassa després de 15 anys. La candidatura encapçalada per Salvador Illa s'ha endut la victòria a la ciutat amb gairebé 20.000 vots, el 25,9% de les paperetes. Un resultat dels socialistes que permet, a més, que la terrassenca Eva Candela entri al Parlament. Esquerra Republicana de Catalunya ha aconseguit el suport de més de 16.000 terrassencs. Els republicans revaliden el segon lloc aconseguit el 2017 i es queden amb el 21% dels vots, un resultat que millora d'un punt el de fa 3 anys. Junts per Catalunya també repeteix posició i es queda com a tercer partit més votat, amb el vot de prop de 12.900 electors, el 16,6%. L'exconseller agarenc Lluís Puig també ha estat escollit diputat. La sorpresa de la jornada l'ha donat Vox. Tal com pronosticaven les enquestes, la formació d'ultradreta ha entrat amb força al Parlament i es col·loca la ciutat com a quarta força, amb el suport de més de 7.000 electors, el 9,2% de les paperetes. En aquest ball de posicions, En Comú Podem es manté com el cinquè partit més votat a la ciutat. La coalició s'ha quedat amb el 7,5% dels vots, un punt i mig menys que les eleccions del 2017 i 5.800 paperetes. El gran derrotat de les eleccions és Ciutadans. El partit taronja, que fa 3 anys va ser el partit més votat a la ciutat, s'ha desplomat fins la vuitena posició, amb un 6,4% dels suports, poc més de 4.900 vots en total. La CUP es manté com el setè partit amb més vots, més de 4.200. Els anticapitalistes han pujat més d'un punt i mig, fins al 5,5%. I finalment el Partit Popular torna a repetir en la vuitena posició. El PP torna a marcar un mínim històric a Terrassa i es queda amb el 3,3% dels vots i poc més de 2.500 paperetes. Pel que fa a la participació a Terrassa, s'ha reduït fins al 50,6% i ha fixat així un mínim històric a la ciutat, gairebé 3 punts per sota del conjunt de Catalunya. Des del 1992, l'any olímpic, no s'havien vist unes dades similars a Terrassa. El vot en blanc s'ha duplicat i els nuls s'han multiplicat per 3. La participació a Terrassa en aquests comicis ha marcat un mínim històric. Només ha anat a votar el 50,6% de l'electorat, la xifra més baixa a la ciutat en unes eleccions autonòmiques. Tot el contrari del que va passar a les anteriors votacions al Parlament, el desembre de 2017, quan es va assolir el rècord de participació amb el 82%. Encara que al llarg de la jornada les imatges a la majoria de col·legis eren de cues de terrassencs esperant el seu torn per votar, el motiu de les esperes eren els protocols anti-Covid-19, no pas una allau de votants. El fet que en general es respectessin les franges horàries de vot aconsellades per la Generalitat ha fet que a partir de les 12 del migdia, quan es passava del torn recomanat per a les persones vulnerables al de la població general, s'incrementés l'afluència d'electors. Tot i això,
El primer avanç de participació a la una del migdia ja apuntava la tendència que s'ha mantingut durant tot el dia. Un terç menys de vots que el 2017, que al final de l'escrutini ha estat de 30 punts percentuals menys. Fins ara, el rècord negatiu era de les eleccions del 1992, quan a Terrassa va votar el 51% del cens, 3 dècimes més que aquest diumenge. Pel que fa al vot en blanc, a Terrassa s'ha duplicat respecte al 2017, passant de mig punt percentual a l'1%. Els vots nuls encara han crescut més i s'han més que triplicat. Si a les eleccions del 155 van ser del 0,35%, a les de la pandèmia s'ha enfilat a l'1,24%. I anem ja per les reaccions a nivell local. El PSC celebra la victòria en els comicis d'ahir i l'atribueix al discurs de moderació i diàleg, diu que ha exposat Salvador Illa durant la campanya. Els socialistes volen agafar la iniciativa en les converses per formar govern. Hem guanyat les eleccions. I hem guanyat les eleccions a Catalunya, hem guanyat les eleccions al Vallès Oest i també hem guanyat les eleccions a Terrassa. I pensem que les hem guanyat perquè s'ha posat de manifest tot el recorregut del missatge que estàvem extenent des del Partit Socialista. Un missatge de diàleg i de retrobament. I la ciutadania així ho ha entès. Bé, les eleccions les hem guanyat nosaltres, no Esquerra. Això, partint d'aquesta premissa, poder nosaltres hem de convèncer Esquerra, però Esquerra també ens tindrà que convèncer a nosaltres. Esquerra Republicana es veu legitimada per liderar la nova etapa cap a la independència. El seu portaveu municipal, Isaac Albert, considera que el procés cap a l'estat propi és irreversible i que superar el 50% en vots per primer cop li dona més força de cara a la comunitat internacional. Els republicans insisteixen en formar un govern ampli i transversal amb un enfocament d'esquerres. Aquest país ha decidit no passar pàgina, jo crec que fa molts anys que va decidir no passar pàgina, ha decidit també que la reconstrucció es farà des de l'esquerra i que hi ha uns consensos mínims, que és els que hem de treballar, que és el de l'amnistia i el de l'autodeterminació. I de cara en fora, jo crec que hi ha un missatge també molt clar cap al món, cap a Europa, que és el sí tantal, que hem de seure i hem de parlar, i que les urnes és la solució a tot conflicte polític. Junts per Catalunya confia que es configuri un govern independentista liderat per Esquerra i amb la participació de la CUP. Reconeix que no serà fàcil i demana als tres partits que siguin generosos i que estiguin a l'alçada de les expectatives. La portaveu municipal, Meritxell Lluís, no tanca la porta a la participació dels comuns al nou executiu, tot i que ho veu difícil si no se sumen a la petició d'amnistia pels presos polítics. Jo crec que aquestes eleccions, i sobretot amb aquesta superació del 50% dels vots dels partits independentistes, hauria de tenir com a resultat un govern independentista, marcadament independentista. Per tant, no hauria de ser difícil. Per això jo, quan feia la reflexió, deia que cal intel·ligència política, cal serenitat. No cal córrer, però tampoc ens podem entretenir, perquè aquest país necessita un govern fort que tiri endavant totes les polítiques que necessitem per no deixar ningú enrere. Com ja hem explicat, l'extrema dreta irromp al Parlament de Catalunya amb 11 diputats. És la quarta força a Terrassa i a Catalunya, estem parlant de Vox. A la nostra ciutat ha aconseguit el suport de més de 7.000 electors. El coordinador de Vox a Terrassa, Jesús Rodríguez Pachón, valora aquestes dades de forma molt positiva, però també recorda que ha estat una campanya dura on s'han trobat amb l'oposició de grups antisistema al carrer en tots els seus actes. Hemos crecido de forma exponencial en tanto por ciento, fundamentalmente, como podéis ver, pasamos del 9% de representación en nuestra ciudad. Es un dato inimaginable hasta hace bien poco, y resulta algo que nos llena de orgullo el poder poner sobre la mesa estos datos y estar orgullosos ante nuestros votantes y nuestros simpatizantes. Hemos tenido scratches de todo tipo de los llamados antisistema, verdaderos fascistas, que han intentado reventarnos todos los actos, uno detrás de otro. En parte, pues cierta connivencia con el Ministerio de Interior del Departamento de Interior de la Generalitat, que les ha deixat fer. En Comú Podem es mostra satisfet per mantenir els 8 diputats al Parlament. El partit Lila subratlla que s'han aconseguit en un ambient polític polaritzat i recalca que els partits d'esquerres sumen majoria. El resultat és positiu perquè realment estem en un escenari molt complicat. Primer, agraïm molt la participació de la gent, no?, i especialment del votant d'esquerres, que
que sembla que s'ha mobilitzat molt a pesar de les circumstàncies, i nosaltres tenim una situació, no, de estàvem entre dos fronts molt forts i bueno, hem mantingut les posicions gràcies a una molt bona campanya i que estem molt contents de la candidata que tenim, que ha connectat molt bé. Les esquerres sumen quasi un 56%, 57% de vot. 83 diputats de les esquerres, amb 74 es té majoria, per tant hi ha un ampli marge per avançar en polítiques d'esquerres, polítiques socials, serveis públics. De la seva part, Ciutadans fa autocrítica dels resultats i lamenta no haver sabut mobilitzar l'electorat que li va donar la victòria el 2017. La regidora Isabel Martínez felicita els socialistes per la victòria, però reconeix que és més que probable que les forces independentistes es tornin a posar d'acord per governar. La formació taronja igualeix la victòria sobiranista i assegura que la baixa participació li treu legitimitat. La regidora Isabel Martínez, que anava de número 10 a les llistes per Barcelona, no ha aconseguit entrar al Parlament. És que no hem sigut capaços de mobilitzar, doncs, aquest vot constitucionalista que es va moure el 2017, que amb un 80% de participació va sortir de casa i va demostrar, doncs, que volia un canvi i que estava allà, i per tant, doncs, no hem sabut mobilitzar aquest votant i per tant, doncs, aquí la nostra gran autocrítica. Més reaccions. L'exdiputada de la CUP i exregidora de l'Ajuntament de Terrassa, Maria Sirvent, ha valorat molt positivament l'increment en la representació parlamentària del seu partit, que ha passat de 4 a 9 escons. Sirvent ha dit que la formació anticapitalista apostarà per la investidura d'un president d'esquerres que defensi el dret a l'autodeterminació i l'amnistia dels presos independentistes. Per nosaltres el més lògic és que el president fos un president que defensés per una banda l'autodeterminació i per altra banda l'amnistia a totes les persones represaliades i també defensés polítiques d'esquerres valentes, perquè així ho ha dit la ciutadania i per tant nosaltres entenem que cal un viratge i que cal acabar amb la paràlisi d'aquests 3 últims anys i per tant farem tot el possible perquè així sigui. El Partit Popular reconeix que els d'aquest diumenge són uns mals resultats que no els permeten recuperar el grup parlamentari, principal objectiu que s'havien marcat. Malgrat això, la presidenta local de la formació, Marta Jiménez Arcusa, considera que tenien un bon candidat i que han fet una gran campanya, però que l'abstenció i el cas Bárcenas no els han ajudat. Jiménez assegura que la formació conservadora treballarà ara per recuperar el vot que ha marxat cap a Vox i cap al PSC, a qui ha felicitat per la victòria. Però és veritat que els resultats no han sigut els que esperàvem, no han sigut uns bons resultats i ens hem de seguir esforçant i llevar-nos pel matí, avui a dilluns, per crear doncs, un missatge encara més il·lusionador i més potent perquè quan tornin les seves eleccions aconseguir doncs, que aquest vot, que sí que ha sigut del Partit Popular sempre, ha optat per altres formacions, torni cap a la casa gran del centre-dreta. La segona tinent d'alcalde i portaveu del govern municipal, Núria Marín, confia que es configuri un govern fort que faciliti la interlocució amb els ajuntaments. Marín lamenta l'alta abstenció que atribueix a un context de pandèmia. Es felicita pel bon desenvolupament de la jornada a Terrassa, que s'ha celebrat amb la màxima normalitat, tot i la situació complexa. Marín és també portaveu del grup municipal de Tot per Terrassa, que no participava en aquestes eleccions. Bueno, nosaltres tenim expectatives bones, entre altres coses perquè el que volem és que hi hagi una certa estabilitat que ens ajudi a tirar endavant la municipalitat amb un govern potent al davant, progressista, d'esquerra, i això també ens dona una confiança que puguem treballar per la millor, per lo millor per la ciutadania, que és el que interessa als catalans i catalanes. Tot i els dubtes sobre la dificultat de constituir les meses electorals, finalment a Terrassa només s'han produït alguns incidents en l'inici de la jornada electoral. La normalitat ha estat la tònica general i només hi ha hagut algunes confusions sobre el lloc de votació d'algunes persones. Totes les meses electorals de Terrassa s'han pogut constituir amb relativa normalitat a les eleccions d'aquest diumenge. Bona part dels 265 punts de votació, 20 més que en eleccions anteriors, han obert puntualment, tot i que hi ha hagut més d'un terç de les meses que s'han constituït amb retard. A 9:45, però, totes les meses ja estaven obertes i les urnes s'han començat a omplir a tota la ciutat.
Bona part d'aquest retard s'han degut a les mesures addicionals de seguretat i prevenció. També hi ha hagut petits incidents que no han permès obrir algunes meses o col·legis a les 9, com ara membres de la mesa que no es trobaven bé o la petició de pantalles de protecció com a l'escola Roca Labert. Sí que hem anat una miqueta més retrasats en el sentit de que necessitaves controlar tot el tema sanitari i això complica una mica més amb tanta gent. S'han constituït, sí que em sembla que dalt hi ha una mesa que hi ha una noia que diu que no es trobava massa bé i llavors estaven a l'espera que vingués el 061 per acabar de veure si s'ha de quedar ella o es pot quedar o no. Fora dels col·legis s'han creat les primeres cues per poder votar. Les mesures sanitàries han fet que la votació fos lenta perquè només es deixava entrar els votants d'un en un per cadascuna de les meses. També hi ha hagut queixes dels suplents que s'han hagut d'esperar més de dues hores al carrer sota la pluja a l'espera de saber si podien marxar. Que jo era suplent, pensava que no, però crec que hi ha gent que ha fet més gestions per no venir a estar a la taula. I l'únic això. El que no em sembla bé és que vinguin a votar que tenen. Això és el que no em sembla bé. L'altre m'és igual. Més enllà d'això, també s'han produït algunes confusions entre els electors. A les habituals, com no saber a quina mesa havien de votar, s'hi ha sumat el fet que molts han canviat de col·legi. N'hi ha 19 més que altres eleccions per poder garantir més distància de seguretat. Continua la millora de les dades de contagi de la Covid-19 a Terrassa. Els casos positius detectats van a la baixa i als hospitals la situació es manté estable. Pel que fa a la velocitat de transmissió del virus, continua per sota d'un. Els indicadors epidemiològics segueixen millorant en el conjunt de Catalunya i també a Terrassa. Es manté així la dinàmica de les últimes setmanes i cada cop són menys els contagis acumulats cada 7 dies. Des del dilluns passat, a la ciutat s'han detectat 300 nous positius, una xifra que no s'assolia des de feia 2 mesos, just abans de la tercera onada. En aquest apartat, el nombre de positius detectats cada 7 dies va decreixent des de finals de gener. En total, però, ja són 15.401 els terrassencs i terrassenques que han passat la malaltia. D'aquests, 474 han acabat perdent la vida, 13 durant l'última setmana. La situació als hospitals és gairebé calcada a la del divendres. Entre Mútua i l'Hospital del Consorci segueixen atenent 143 malalts de Covid, amb un cas menys a la UCI i un més que rep atenció domiciliària. També registra un nivell molt semblant la RT, amb una velocitat de transmissió del virus que es manté en 0,77. Per la seva part, el risc de rebrot segueix baixant i disminueix dels 271 punts als 229, arribant així a l'índex més baix dels últims 2 mesos. Pel que fa a la vacunació, un total de 5.623 habitants de Terrassa ja s'han injectat les dues dosis. Són aproximadament un 2,5% del total de la població, fet que suposa que un de cada 40 terrassencs ja ha completat el procés per immunitzar-se contra la Covid. Sense gols aquest dissabte a Can Anglada entre Sant Cristòbal i Terrassa Futbol Club. Un partit intens, un partit que situa els parroquials en quarta posició, però que fa que el conjunt del Terrassa Futbol Club perdi el liderat. Sant Cristòbal i Terrassa han tornat a empatar aquest cop a 0 en el derbi de la segona volta disputat a Can Anglada. Un punt just pel que s'ha vist en un partit a més lluita que ocasions de gol i que mantenen els dos equips en la part alta de la classificació. Els de Juanjo García dormen líders amb 27 punts, mentre que el quadre d'Oliver Vallabriga segueix quart amb 24. El primer temps ha estat de domini visitant, tot i que Adrien ha avisat primer pel Sant Cristòbal amb un cop de cap que ha aturat bé Ortega. Ha estat l'única rematada entre els tres pals dels parroquials en els primers 45 minuts. El Terrassa ha tingut la pilota i el control del partit, però les seves jugades de perill es resumeixen en una falta treta per Àlex Fernández, que atura sense problemes que ressegura, un xut llunyà de Josu, que ha fet lluir el porter local, un lliure en directe de Lucas Viña, que ha xutat molt alt, i una bona combinació amb centrada Salva i a la qual no ha arribat a Rams. Abans del descans, però, en surt en un xoc fortuit de Carles amb Tom. El davanter del Sant Cristòbal, però, s'ha recuperat i ha seguit en el camp. La segona meitat ha estat d'un protagonisme més clar pels de Vallabriga, que a poc a poc han anat tancant el Terrassa. Adrien de Falta ha posat a prova un Ortega que poc després ha tret una mà miraculosa en un córner de Chechu que anava dins. En aquesta acció, el porter visitant s'ha lesionat i ha hagut d'entrar Xavi Betran en el minut 84. No ha tingut feina perquè les úniques arribades locals han estat en el temps afegit, però ni Roger Escamilla ni Adrien han pogut batre'l.
sensación es que aunque el empate es bueno y hemos hecho un muy buen trabajo, la segunda parte sobre todo creo que hemos sido muy superiores, de que tenía que haber entrado un gol para ganar el partido, porque creo que la segunda parte hemos estado mucho mejor que ellos. Al final es un punto contra el líder. Encara que fos a casa, pues bueno, jugar contra el Terrassa era molt complicat, però sí que és veritat que bueno, al final et queda aquesta sensació una miqueta agradolça, al final pues, que podies aconseguir la victòria. Contentíssim perquè han competit com animals, o sigui, molt, molt feliç per ells perquè ho han fet molt bé. La veritat és que la primera part ha sigut molt bona, la segona part bueno, ja no ha estat tan bé. Teníem un plan de partit a partir d'un minut 60-70 i bueno, amb el tema de l'Ortega també se'ns ha anat una mica. I bé, la veritat és que content, sumem un punt més, continuem amb la porteria a zero. Sembla que ha sigut una part per cadascú, potser per ocasions nosaltres sí que hem tingut alguna més clara. Ells a pilota aturada sabíem que treballaven molt bé, que portaven bueno, gairebé un 90% dels gols a favor a pilota aturada, i crec que això és un punt que l'equip s'ha de reforçar. La propera jornada el Terrassa rebrà el Sant Feliuenc, mentre que el Sant Cristòbal visitarà el Castelldefels. Tot i que el derbi es jugava a porta tancada, seguint el protocol Covid, ja es preveia la presència de públic al voltant de la tanca perimetral del municipal de Can Anglada. I així ha estat. Tant aficionats del Sant Cristòbal com del Terrassa agafaven els gols nord i sud, respectivament, per veure el partit i animar els seus equips. També hi havia una important presència d'autoritats a la llotja entre membres de la junta directiva dels dos clubs i representants d'alguns dels grups municipals. Un derbi que es va poder seguir en directe per la Ràdio Municipal de Terrassa. ¡Vamos! ¡Vamos, Terrassa! Després de diversos ajornaments, finalment Terrassa ha pogut gaudir aquest cap de setmana del Ballet Nacional d'Espanya. Ha fet quatre actuacions al Centre Cultural per presentar-hi el seu espectacle Invocación, en direcció de Rubén Olmo. A la tercera va la vençuda. Aquest cap de setmana el Ballet Nacional d'Espanya ha actuat al Centre Cultural després de dos ajornaments pel tancament obligat dels equipaments culturals. La companyia pública ha tornat a Terrassa 6 anys després de l'última vegada, aquest cop amb un nou director al capdavant, Rubén Olmo. Ell era també l'autor i ballarí d'algunes de les coreografies que s'han pogut veure a Invocación, un espectacle que fa un repàs per diferents estils de la dansa espanyola, del bolero al flamenc. En aquest sentit, Invocación ret homenatge al desaparegut Mario Maya, un dels renovadors de la coreografia flamenca moderna. De fet, per a la darrera secció del muntatge, 9 músics flamencs s'afegien als ballarins per tocar en directe des del mateix escenari. En total, el públic agrenc ha pogut escollir entre 4 passis per veure Invocación, divendres al vespre, dissabte a la tarda i al vespre i diumenge a la tarda. Aquest cap de setmana de Carnestoltes ha passat gairebé desapercebut. Només les escoles l'han pogut gaudir de portes endins i alguns llocs, com el Mercat de la Independència, no han volgut deixar passar l'ocasió de disfressar-se i fer-ho passar bé a tots els clients que s'hi han apropat aquests dies. Per això, cada parada ha triat un tema i n'hi ha que fins i tot s'han preparat coreografies per animar la festa i animar tothom a participar-hi. Un jurat ha visitat tots els punts de venda per fixar el seu veredicte. Com dèiem, malauradament ha estat un Carnestoltes que ha passat més que desapercebut. Ho deixem aquí, acomiadem l'informatiu de Canal Terrassa. Gràcies per acompanyar-nos. Recordin que poden seguir l'actualitat, com sempre, no només a Canal Terrassa, també a través de la ràdio municipal, pel portal digital terrassadigital.cat i també per les xarxes socials. Que vagi bé, a reveure, bona nit.